No New Year's Day to celebrate. Qui vos anava a dir que estaríem així tu i jo? Jo tinc record quan estàvem en cou, va haver una vaga molt llarga en el temps, no sé si era un mes i mig, 3 mesos, i anàvem darrere dels professors, per favor, no feu vaga, que suspendrem el selectiu. Jo crec que era el moment en el que es debatia si entrava al valencià al selectiu o no. Hi havia una vaga forta quan Maragall era ministre d'Educació. I recorde que hi havia una associació d'alumnes en l'institut que es deia Diciembre 86. Es va crear la FABEM, que era la Federació d'Associacions d'Alumnes Valencians d'Ensenyances Mèdies. Jo crec que els alumnes vivíem molt més forts del tema de les vagues, de les manifestacions. Recordo molt a Fanny Alfonso. Alfonso, clar. Se'm pujava dalt del piró en un megafon i m'aprenia. No me digues. Anem tots a la vaga! Carmen, la de la ludoteca? Sí. Pues, ella recorda haver dormit un dia a l'institut fent una tancada per algun motiu. Això seria entre l'any 85 i 87, per ahí va. Dormien en el gimnàs, que el gimnàs és l'actual biblioteca, però la majoria jo crec que no va dormir ningú. Uns fèrem espiritisme en la Ouija, altres, pues, n'hi havia un mestre de física i química, que el deien Vicente Llaneza, que aquell tocava la guitarra, mos va sorprendre a tots i tocava molt bé. N'hi havia un cap d'estudis que el deien Vicent Moliner. Que fort li teníem tots, a Vicent Moliner! Ara està molt crescut els xipresos que n'hi ha ahí. Tota la gent se pelava les classes i s'ho agarrava, se sofocava. Això ho arregli jo, deia Moliner. Va plantar uns xipresos que feien sombra. I mos llevarem el solarium. Anàvem a prendre el solet, molts entonces fumaven, no sé... Perquè estava permès. Fins i tot els professors dient a on estan els alumnes? Aneu a buscar-los al solarium, que segur que se l'han pelat i estan allí. Jo m'he enamorat d'una mestra, però perdudament. Jo també. Perdudament, li deien Sol Campoll. Era una dona... Ostres, la de geografia. Hiperculta, hiperelegant, supereducada. Molts anys després, un dia, Sol Campoll va me dir: ¿tú sabes lo que me dijiste el primer día que yo entré a la clase? ¿Dónde estabas tú? Oye, ¿tú estás casada? Cristóforo Aguado va canviar radicalment les estructures. Tot. Era un home entusiasta, era un erudit, era un home que va ensenyar-nos el valencià, que és el primer any que entra la llei d'ús d'ensenyament del valencià, any 84. Era la primera vegada que entrava el valencià en les aules. Estava dugué així al cardenal d'Arancón, coneguia Estellés, coneguérem Estellés... Jo recorde molt de carinyo, molt a Fernando González, de filosofia. Claro, el Vélez. A mi Carlos Campa me va impactar barbaritats. Verdad, som amics. El torró. Mos feia suar. Ara se queixen que corren 20 minuts, jo sempre recordava, me feia 25 minuts i pel barranc, efectivament. Era un professional. I després, tot serio, al gimnasio, que era el que és ara la biblioteca. I també estava l'assignatura d'hogar, que ara no tenim, en Pep Anxornet. Mira, lo que utilice de funda del telèfon és de l'assignatura d'hogar. Això, d'hogar. I apreníem a fer a mà cosetes. Estic quasi des de l'any 2001. I clar, pensar que professors que t'han donat classe, que tu a més tenies molta estima, ara de companys, dius, ai mare! Carlos Campa, Fernando González... Bueno, també estava Guillermo, que el volia moltíssim. Guillermo, el de religió, que donava ètica. Ell donava ètica i religió, donava les dues coses. En religió parlàvem de coses de la Bíblia i en ètica parlàvem de l'abort. I es duia d'excursions per València, sí. I Magarrido de companya, impressionant. Una institució. Clar, aquest institut, quan comença l'ESO, comença a fer-se més grandot, al ser l'ensenyament obligatori, i com que ni hi havia institut en Massanassa, ni en Albal, ni el del Parc Alcosa, venien així tots. Aleshores no cabrien, els professors per tant tampoc, i passarien, m'imagino jo, en el seu moment, allí, la sala de profes. I el bar estava en lo que serà l'aula de plàstica, música. El 2004 va ser, jo crec que un any molt important en el canvi de l'institut. Deixaren de vindre alumnes del Parc Alcosa, de Massanassa, Albal i Beniparrell, perquè es van crear els instituts. Aleshores, allí perderem un munt d'alumnat. I va ser el moment en el que al perdre'l ja podia entrar a l'institut el primer cicle de l'ESO.
Va ser la primera vegada que entraven ixes edats així a l'institut des de l'any 68, que estava l'altra llei. És dir, el professorat estava acostumat a la mentalitat del BUP, de la Llei General d'Educació, de començar a 5-14 anys, no en 12. Claro. Això és aquest any, jo el recorde com a dur. I estaves així. Com a difícil, sí. Tinc una part molt positiva i molt bonica, que va ser quan entraren a formar part del claustre de professors mestres. Recorde a Vicent Juan, de matemàtiques, que entrava un dia al bar i dia «Ostres, t'he flipat, tio, país quasi un bicho raro», dia este mestre, dia «Jo vaig a donar geometria, em portes els meus objectes i m'has dit, companys de departament, però per què llevas tantes coses?» Els pares també tenen encara la por ixa de en 12 anys a l'institut, per què? Perquè ells entraren en 14, això costa. Així és ensenyament obligatori. Quan nosaltres veníem fèiem el BUP o el COU perquè volíem, igual que és que anaven a l'FP o se n'anaven a treballar. Aleshores també la vivència jo crec que és més forta també. Pensable ara mateix que veure a un professor dins de classe fumant o els alumnes al pati fumant. Tu te'n recordes de les novatades? Esclafar els ous, tirar els ous... EU, que va suspendre matemàtiques de primer de BUP, i agarrar un mosqueig tremebundo. Jo he vist això, O sigui, jo estava. Se tragué la sabata d'un calcetí. I vaig se trago el calcetí. I li feu un forat. Cagar, això ja no és a dir, i estrucar tota la seva. Cagar i començar a cagar-se, me cago. I jo esquí, però claro, no era com... I deixar el vàter, que pareixia un leopardo, tio, no? La seva pell. Això no és la primera volta que ho seguim. Mai el trincaren. Van expulsar per pillar-los furtant els exàmens en la Però és que fotocopiadora. nosaltres teníem enxuf en la fotocopiadora. Votaren la valla. Diuen, és que els xiquets d'ara s'hi porten molt mal, i jo sempre dic mentira. Feliç aniversari, enhorabona a totes i a tots, i estic molt pagat de tot el que esteu fent i a complir altres 50 més. Moltes felicitats, Berenguer Dalmau i Cataret.